Bueno, són vora 27 o 28 anys ininterromputs dedicats al periodisme en les províncies com a director d'una televisió i el que té més valor perquè és emprender des de zero, muntar un diari i fer-lo créixer. Jo en realitat vull jubilar-me del món del periodisme ja. Així que possiblement siga l'últim premi que reba en comunicació. Vull agrair a la Casa de l'Artista, a tota la junta directiva i a tots els artistes de la ciutat de València per aquest reconeixement. I jo destacaria del periòdico d'aquí, que és el que moltes alegries m'ha donat, també molta ansietat, la lluita per la llibertat, per un periodisme compromès, independent, i per això vaig a recomanar que compreu El zorro en el gallinero, que és un llibre que he escrit sobre una història de corrupció molt important i molt interessant. I ara també, per acabar en una broma, me despedisc dels meus amics de la Casa de l'Artista del pròxim vostre futur alcalde. Moltes gràcies.